Soc Eva, natural, autèntica, senzilla, jo mateix. Amant dels xicotets detalls que em brinda la vida, la natura, la lectura. Amant de Dénia, de la seva gent. Però sobretot, amant de les meues arrels. M'encanten les persones. Jo cada dia nutris d'elles. Per això pense que vaig estudiar psicologia, perquè m'interessa i molt el seu benestar. I per això tinc un compromís amb el projecte de Rafa Carrió, però també amb tots vosaltres, perquè vull continuar treballant per l'ocupació, vull continuar treballant per la integració sociolaboral, per la igualtat i la prosperitat de la ciutadania en Dénia. Així que seguim transformant Dénia, seguim amb el canvi, amb més valentia, però sempre amb un somriure.